Sempre que s'inici un nou procés assembleari, a iniciativa, es posen sobre la taula, des de la meva perspectiva, tres elements. No? Un és quina és l'estratègia de canvi social que vol posar en marxa iniciativa o que vol revisar iniciativa per fer factible allò que en dèiem una transformació social o més abans, més antigament una revolució o canviar el món de base. Aquesta seria una de les discussions que sempre estan presents a una assemblea. La segona seria quins són els instruments i les institucions que s'han de transformar i que alhora han d'utilitzar com a palanca d'aquesta transformació. I el tercer seria si iniciativa o la coalició Iniciativa Esquerra Unida és un bon instrument, té capacitat de fer una transformació social en aquest període. No? Respecte a la primera pregunta o qüestió, jo penso que avui és més important que mai replantejar-la sèriament. És a dir, amb aquesta mena de joc entre el tacticisme i un llenguatge aparentment radical, bascula la política d'iniciativa. No? I jo penso que més enllà de l'oposició d'iniciativa a tota una sèrie de polítiques de dretes, el que trobo molt a faltar és que sigui capaç de posicionar-se davant el nou reptes de veritat que planteja en l'actualitat la situació econòmica, social i ambiental. No? I això vol dir pensar seriosament què significa en aquest moment la transformació social i a quines escales s'ha de fer i com s'ha de fer. I la segona és l'urgència de prendre mesures en l'àmbit ambiental o ecològic. No? Jo penso que això que s'ha de discutir, que a l'Assemblea portaran elements importants com és tot el tema del decreixement, etc., hauria de ser paral·lel a un altre debat imprescindible en aquest moment. És a dir, Iniciativa ha estat un partit teòricament municipalista, però ara ja no poden dir això. Han passat 8 anys en el govern i això ha suposat una experiència sobre la qual s'ha de reflexionar. I s'ha de reflexionar la distància, l'objectivitat, la crítica, de saber exactament aquesta experiència de govern que ens ha aportat. És a dir, des del govern podem fer transformació social? Fins a on podem fer? Quines expectatives hi ha? Els instruments de poder que hi ha en aquest moment, diguem-ne, de poder polític i institucional, són suficients? Jo penso sincerament que no. I això s'ha posat de relleu en els 8 anys de govern, on una de les coses que a mi m'han quedat més clares ha estat les limitacions que imposen les mateixes institucions al canvi social. No? Per tant, jo penso que s'ha de reflexionar sobre això, què significa participar en les institucions, però també començar a pensar en altres nivells de transformació, i avui en dia més que mai s'haurien de recuperar tradicions com és tot el tema del cooperativisme, l'ajuda al tercer sector, començar a pensar en, tal com va la situació, en àmbits, diguem-ne, alliberats del capital, per dir-ho així, i això vol dir des de cooperatives de consum, cooperatives de producció, xarxes d'assistència, etc etc. No? I per tant jo penso que aquest és un element clau. No? I altre és com recuperar el pols amb el carrer. No? Jo penso que això s'ha perdut i s'ha de recuperar. I segurament l'única manera de recuperar-ho és tornant a discutir àmpliament amb molta de gent, sense cap mena de problema, coses reals, no? Sobre la crisi, sobre els problemes que hi ha, i no només a fora, amb el carrer, sinó també a dintre. No? Això ens portaria a la tercera qüestió. No? Fins a on Iniciativa és un partit capaç de fer aquestes coses? No? Jo tinc les meves dubtes que tal com està organitzada ara Iniciativa a nivell estatal o a nivell de Girona sigui capaç de fer aquestes coses. No? I l'experiència ho demostra a la pròpia Girona. És incapaç d'organitzar sessions de debat o de discussió d'una manera regular i absolutament, diguem-ne, informal, sense necessitat d'estar pendent sempre de l'organització d'algun programa o d'algun esdeveniment mediàtic, no? Sinó simplement
aprendre a recuperar l'hàbit de discutir, de pensar, de llegir i de construir arguments que ens permetin que no només els dirigents, sinó el conjunt de la gent que participa en aquest projecte pugui sentir-se còmplice i participant, no? Jo penso que això és important i per això, òbviament, l'estructura, fins i tot l'estructura congressual d'iniciativa hauria de canviar. Jo penso que són importants les assemblees quadriennals o de cada quinquennals perquè marquen una mica aquesta discussió estratègica, però com ja vaig defensar fa temps, jo penso que alguns òrgans s'haurien d'aprimar-se per ser més eficients i en termes de discussió. Per exemple, el Consell Nacional penso que hauria de ser un òrgan que no hauria de ser superior a 50 persones, que permetés el debat i no com ara, que és un òrgan en el qual alguns poden parlar 20, 30 o 40 minuts i poden parlar dues vegades, mentre que els altres han de parlar tot de pitó un màxim de 3 o 4 minuts, no? Això no és un debat equilibrat i, per tant, necessitem un òrgan més senzill, en 50, com un màxim de 50 individus, no? Ara bé, jo penso que paral·lelament seria possible cada any fer una conferència anual al mes de setembre on, diguem-ne, s'imposés una mica quina és la pràctica política d'aquell any, quins són els objectius d'aquell any i com avaluar el que han fet l'any anterior, no? Jo penso que aquestes tres coses són les que s'haurien de discutir en aquests moments, no? Òbviament, dins cada un d'aquests paquets es poden tocar molts temes més concrets, de caràcter d'estratègia econòmica, política, etc., però per mi serien els grans temes que justificarien aquest procés assembleari.